Bona tarda a tothom. Avui presentem una nova peça de l'informe síntesi de les actuacions del síndic de Greuges al voltant de l'1 d'octubre. Dir al voltant de l'1 d'octubre no és un eufemisme, perquè va ser la data que significa amb més intensitat un conjunt de transgressions de drets fonamentals que s'han anat produint a Catalunya. Vull recordar, a efectes pura i simplement d'anàlisi, que en la peça anterior, que ja va ser presentada, nosaltres, des del síndic, i amb la perspectiva de l'encàrrec que tenim de garantir drets, analitzàvem com a quan la llibertat de reunió i d'expressió i d'informació havien estat conculcades, com s'havia actuat per part del Ministeri Fiscal espanyol amb una desproporció i fins i tot fora de competències, com a quan s'atentaven detencions de càrrecs i escorcolls saltant-se procediments, com a quan es va violar legislació espanyola amb la intervenció financera de la Generalitat i es feien ús de competències que la Comissió de Venècia havia assenyalat com no adients a un tribunal constitucional amb les multes a l'anomenada sindicatura electoral. Vàrem analitzar la violència de l'1 d'octubre a partir de totes les queixes rebudes i consultes que se'ns van produir. Vàrem reiterar la proposta de diàleg sobre tot això i de necessitat d'esclarir i investigar el que havia succeït. Després va venir ja uns graons superiors, com va ser la presó per als presidents de l'Assemblea Nacional i d'Òmnium, l'aplicació del 155 i la imputació penal a la mesa del Parlament i al Govern de Catalunya, que també vàrem analitzar en aquest informe. Nosaltres considerem que després s'han anat produint fets que poden ser conculcacions de drets. Recordo que el síndic partia d'una sèrie d'esdeveniments, també en el propi Parlament, quan es van aprovar normes clarament fora del marc constitucional. Sobre la base d'una resposta molt senzilla, l'ordenament tenia instruments constitucionals i legals per combatre les possibles il·legalitats. I de nou recordàvem el que diu la llei orgànica espanyola que va despenalitzar la convocatòria de referèndums. I és que mai s'ha d'utilitzar el Codi Penal per il·lícits polítics. Nosaltres, en el marc d'aquest context, hem anat analitzant el que es va produint a partir de la convocatòria electoral pel 21 de desembre. Vull recordar que també en aquell informe el síndic es pronunciava per la manifesta inconstitucionalitat de l'article 155 com havia estat utilitzat pel govern espanyol, pel que significava d'atemptat al dret de participació al dissol del Parlament i pel que significava de trencament dels compromisos constitucionals de l'article 2 i del títol 8. El propi Constitucional, quan es va intentar d'una manera molt menor amb l'anomenada LOAPA, va manifestar categòricament que no es podia interposar res entre la Constitució i els Estatuts. I la interpretació i l'aplicació que s'ha fet d'aquesta interpretació del 155 és una violació flagrant, fins i tot, d'aquesta jurisprudència del Constitucional. Nosaltres estem amoïnats per les decisions que està prenent la Junta Electoral Central i les estem analitzant, pel que tenen d'atemptat a la llibertat de reunió, a la llibertat d'expressió. Des d'esdeveniments que semblen irrisoris i ridículs, però que són molt més profunds, com la prohibició del color groc, fins a les prohibicions que s'ha sotmès a expressions tan democràtiques i transparents
com la d'aquells avis que diuen ells mateixos, persones grans, a la ciutat de Reus, que es concentraven davant de l'Ajuntament per demanar la llibertat dels presos polítics. També nosaltres estem analitzant decisions que s'han pres per part del govern, com és la pàgina web del Ministeri de l'Interior de cara a incitar a la denúncia de l'odi. El hate speech, per dir-ho en els termes que a Europa es va arribar a consagrar, és quelcom molt precís que situa en la defensa de persones individuals davant dels possibles atacs que transgredeixin o per raons ètniques, o per raons religioses, o per raons socials, o per raons de sexe, la democràtica convivència ciutadana. I si alguna societat ha donat expressions d'immensa convivència ciutadana en els darrers 7 o 8 anys, des que es pot situar a l'inici de l'expressió massiva d'aquest conflicte, és Catalunya. És absolutament inacceptable que el govern d'Espanya, en les seves pàgines oficials, dediqui una iniciativa precisa per Catalunya i per l'odi, que podria ser a l'inrevés una nova incitació en aquella transgressió. També volem cridar l'atenció de que continua a la màxima opacitat tota investigació o responsabilitat sobre l'1 d'octubre. Quan va succeir l'1 d'octubre i la desproporcionada repressió que es va exercir contra la gent que expressava el seu desig de vot, varen ser autoritats internacionals que van exigir al govern espanyol explicacions al respecte. Ja no solament institucions tan reconegudes com Human Rights Watch o Amnesty International, sinó el propi Consell d'Europa, primer de la mà del seu comissari de drets humans, la màxima autoritat que hi ha a Europa en drets humans. I recorda el síndic que el govern espanyol, per boca del seu ministre d'Afers Estrangers, en reunió a Estrasburg amb el secretari general del Consell d'Europa, el senyor Jagland, es va comprometre a aquesta investigació. Pel que sap el síndic, la que estava en marxa a la Generalitat ha estat anul·lada a partir del 155. Les diverses propostes i iniciatives que s'havien anunciat que es vehicularien via parlamentària a les Corts, a qualsevol de les seves cambres, o al Parlament, no existeixen. Hi ha un procés en marxa d'investigació amb un jutjat concret de Barcelona i amb un altre de Girona, on ja hi ha centenars de denúncies, i reitera el síndic el que va dir en aquell informe, i avui reitera, l'exigència d'informació, de transparència i d'assumpció de responsabilitats sobre aquests esdeveniments, i amb una interpel·lació molt concreta de com és possible que l'exigència del Consell d'Europa hagi estat desatesa per part del govern espanyol. I per últim, nosaltres també plantegem en aquesta nova peça de l'informe el que ja coneixem de l'aplicació del 155. Independentment del que he recordat, que continuem considerant que ataca el dret de participació i a l'article 2 i al títol 8 de la Constitució, ara estem veient que l'article 155, tal com ha estat aplicat, ens du a un conjunt de paràlisis de l'activitat institucional i administrativa que atenta a drets. Aquesta institució que jo tinc l'honor de presidir ja pot notar en l'escassetat de respostes i de possible solució de temàtiques amb els òrgans que normalment interlocutaven amb el síndic, què significa aquesta progressiva paralització de l'administració de la Generalitat. No s'hi val l'excusa que estem en precampanya electoral, com ha dit el delegado del govern a Catalunya. En tots els processos electorals anteriors era normal l'intercanvi d'informació
i la solució de problemes a partir d'aquest intercanvi sobre drets concrets de la ciutadania. Avui el síndic alerta que estem entrant plenament en la paralització d'aquestes solucions. I això no afecta el síndic o els seus equips, afecta els milers de persones que puguin haver plantejat possibles lesions de drets que no podem resoldre per aquesta paràlisi. I és en aquest sentit que, independentment d'altres perspectives que coneixem que s'han apuntat sobre aquesta paràlisi, és un altre dels efectes nocius de governar a distància una societat com s'està fent a partir d'aquesta aplicació del 155. En aquest sentit, d'aquí poca estona començarà un acte al qual estan tots vostès convidats, amb convocatòria de moltes entitats del país i amb oradors com són el David Bondia, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, o la Laia Serra, coneguda jurista en moltes causes de defensa a Catalunya, junt amb el síndic, per comentar aquest informe i per atendre tot tipus de suggeriments per part d'aquestes entitats. I ara per atendre qualsevol pregunta per part de vostès.